Nosaltres som els coros de la Medusa i em sembla que ja som els últims i ens anem a fer ones. Vosaltres, perquè nosaltres continuarem cantant. El primer tema que us volem fer va d'una història d'amor molt romàntica, perquè la Medusa i el Foment han tingut un afer romàntic. I esperem que duri per molts anys. Però no tots són flors i violes, perquè mentre uns s'enamoren, altres es separen i es divorcien, perquè ens ha arribat la notícia de que la Unió Vilanovina i els Campistraus han partit peres! S'han estat fotent d'hòsties tot aquest carnaval! I aquests nanos dels Campistraus se n'hauran d'anar a la Punta Mabrera a muntar un local, perquè ningú els voldrà! Són uns impresentables! Provem a cantar. El primer tema, que nosaltres, en vés de guerra, volem cantar l'amor, es diu Feliços per sempre. Endavant, sisplau. Un, dos, tres. Qui ho hauria de dir ahir, quan érem quatre replegats d'exsocietats, que arribaria aquest moment amb el Foment. Feliços per sempre. Alguna cosa hem vist que els hi ha agradat, ens avalen aquests 10 anys que ens ho hem currat. Ara compartirem talent amb el Foment. Feliços per sempre. Quina por de punta com sempre. La Medusa ha entrat a l'alta societat del carnaval. Ja podeu dir-nos que ens hem aburgesat, potser és l'edat. Ara ja tots ballem calafactats, el fixo de mega gerent tapant forats, cantant el quinto un gran Bertran descomunal. Feliços per sempre. Que a l'estiu venen amb els seus cotxes en massa i aparquen de gratis a la platja del Far i se'ns pixen a la platja! I quan tornen cap amunt se'ns enfoten de la nostra festa major i dels nostres castells, pobres bordegassos, que s'han cregut que són! Sí! Algú havia de posar els punts sobre les is. I us cantarem un tema que es diu A Vilafranca. Endavant, sisplau. Volem veure animats, eh? Un, dos, na, na, na.
de Vilafranca és gent de terra endins. La gent de Vilafranca, tristos vilafranquins. Però fan castells i es pensen que només ells és la major. I es pensen que és la millor. El Penedès, en tot l'any no hi passa res. I el carnaval, tema que porten fatal. A Vilafranca hi ha una cosa que els hi manca. A Vilafranca. Els seus 25 anys. I el maleït vinagre, si no li hagi agradat l'arribo que hagin muntat, ja saben què han de fer l'any que ve. Muntar-lo ells! I per acabar, vivim una situació complicada. Molts de nosaltres estem buscant treball, no n'hi ha, la cosa està molt fotuda. Però la Medusa ha descobert que hi ha un figura a Vilanova que és pluriempleat, que aixeca el poble. Gràcies a ell, Vilanova és el que és i aquest país tira endavant. I li volem dedicar una cançó. Hi ha un figura a Vilanova que fa de tot. Endavant, sisplau. Hi ha un figura a Vilanova que fa de tot, hi ha un figura que fa tot lo de Vilanova. És el gran pincer que pela les patates panadera i en els caixers de la caixa la nanuca i al darrere. Hi ha un figura a Vilanova que fa de tot, hi ha un figura que fa tot lo de Vilanova. És el que controla el Facebook de la brigada i el que aguanta la marenca el dia de la marencada. Hi ha un figura a Vilanova. Patates del Trifon i Real.
de les últimes eleccions vilanovines. Amb la debacle del Partit Socialista en benefici de Convergència i Unió. I sabeu el per què? Nosaltres sí que ho sabem i ho volem cantar aquí davant de vostès. I pel Joan Ignasi Elena. El tema es diu Pregunta als funcionaris. Endavant, sisplau. A l'hora del recompte, la nit electoral, et vas d'una hòstia de les que fan mal. Volien canviar de jefe els de l'Ajuntament abans que un mequetrefe, una convergent. No fotis a la crisi, no fotis a Montilla, no fotis a PSOE, però els funcionaris potser van ser 300, diguem que no és per tant. Jo no puc votar els de Ciu, jo no puc.